Els fets ocorreguts l'1 d'octubre de 2017, dia de la celebració del referèndum d'autodeterminació de Catalunya, en què desenes d'agents antiavalots de la Guàrdia Civil van arribar al pavelló de Roquetes i van actuar de forma desproporcionada, ferint a diversos ciutadans que volien exercir el seu dret a votar, aquests fets ara seran recordats amb una placa commemorativa i un mural. El diumenge 5 de novembre de 2017, a l'entrada del pavelló municipal de Roquetes, es va celebrar l'acte Paraules i dibuixos per la llibertat, on es va descobrir una placa commemorativa realitzada per una iniciativa popular que va recollir els diners amb aportacions voluntàries de la ciutadania, i també es va llegir un poema creat per Maria José Pinyol, i l'artista local, Ignasi Blanc, va pintar un mural per deixar testimoni de la pinya que va fer la gent de Roquetes davant d'aquests fets. L'alcalde de Roquetes, Paco Gas, va voler ressaltar l'actitud que van tindre els veïns del municipi responent de forma exemplar i molt digna, intentant impedir l'entrada de la Guàrdia Civil amb els braços aixecats i crits de volem votar. Bé, aquest acte és una iniciativa popular de la gent que el dia de l'1 d'octubre, amb motiu del referèndum per l'autodeterminació de Catalunya, van voler col·laborar venint a protegir el col·legi electoral durant tota la nit i també durant tota la jornada que es va dur a terme el referèndum. Aquesta gent va aportar menjar, beguda per a tota la gent que estava aquí i durant el dia van ser-hi presents. La gent també, per tal de col·laborar amb la iniciativa, també va fer una aportació de diners a fons perdut i aquesta gent, al recollir tots aquests diners, ens els van traslladar a l'Ajuntament per tal de que poguéssim fer, a partir de la seva aportació econòmica, fer una placa on d'alguna manera es descrigués els fets que van ocorrir aquí mateix el dia 1 d'octubre mentre la gent volia exercir el seu dret a vot. En esta placa, com veureu després, en el moment d'inaugurar-ho, descriu els fets d'aquell dia, uns fets lamentables, on l'Estat va dur a terme una actuació totalment repressiva contra la gent que de forma lliure i de forma pacífica i de forma democràtica volia exercir el seu dret a vot. I això és el que fem avui, recordar aquells fets. No volem que uns fets tan greus com els aquells promoguts des d'un estat del tot antidemocràtic que no permet que la gent s'expressi de forma lliure i pacífica, pensem que la gent ho ha de recordar. I aquest és el motiu avui de descobrir aquesta placa que relaten aquests fets i a més dur una sèrie d'activitats lúdiques per a tot tipus de gent, gran o menuda, que avui vulgui col·laborar. També vull dir que com a innovació aquesta placa d'un codi QR on en una aplicació des del mòbil de qualsevol persona pot entrar en aquest codi QR i allí li sortirà reproduït tots els actes de violència que en aquest cas la Guàrdia Civil va exercir contra la població de Roquetes. Per tant, és un element més com per a que la gent pugui recordar-ho en imatges reals sobre el que aquell dia va passar. Per tant, avui serà una jornada reivindicativa, una jornada festiva, i en la qual el poble de Roquetes, de forma altruista i com a iniciativa popular, col·laborarà en aquest fet. Hi haurà activitats, també tindrem avui la col·laboració de l'artista local Ignasi Blanc, que al costat mateix de la placa ens elaborarà de forma directa i presencial un mural també en record d'aquell dia i reivindicant el dret que el poble català i en aquest cas el poble de Roquetes tenim a exercir el nostre dret a vot i també altres iniciatives d'un dibuixant local, il·lustrador local i també d'una persona també farà un petit mural en paper sobre uns poemes que aquesta persona ha elaborat per a l'ocasió. Per tant, jornada reivindicativa, jornada festiva, però sobretot preservar la memòria històrica sobre uns fets tan greus com van ser els de dia 1 d'octubre aquí a la ciutat de Roquetes. Jo crec que la gent de Roquetes va respondre tant el dia 1 com tots els dies que han anat continuant de forma exemplar i molt digna.
molt digna aquell dia, intentant impedir per l'ús de la força que no poguessin exercir el seu dret a votar, de forma totalment pacífica, com se va veure i com s'ha vist a les imatges, amb els braços aixecats i cridant simplement "volem votar" i "llibertat", i a continuació també acudint a totes les concentracions que, pels diferents motius que hem anat tenint, s'han anat convocant des de l'Ajuntament. L'últim, ahir mateix, una concentració també important o molt important, exigint l'alliberament dels presos polítics, dels 10 presos polítics actuals que hi ha, i el poder retornar també de la part de membres de govern que en aquests moments estan exiliats a Brussel·les. Dels ferits que venia a obrir Roquetes, 10 persones s'han presentat ja com a acusació a partir d'aquesta iniciativa popular per tal de reclamar a qui sigui i a través dels jutjats que es penalitzen aquestes agressions, encara que siguin per part d'un estament de l'Estat, i que aquesta gent, com a mínim, se li veia reconeguda que la seva presència aquí era totalment pacífica per exercir el seu vot, i que mai més se tornen a produir un escenari de violència per part de l'Estat com el que es va produir l'1 d'octubre a Roquetes. En l'acte Paraules i dibuixos per la llibertat, l'artista roquetenc Ignasi Blanc també va voler col·laborar pintant un mural al costat mateix de la paret del pavelló on es va col·locar aquesta placa, amb l'objectiu de deixar testimoni del que va passar, segons va dir, perquè no es torni a repetir més. Bé, la idea és deixar testimoni una mica del que no s'ha de repetir més, i sobretot fer un mural recordant el trist dia de l'1 d'octubre i una mica com a testimoni de la força de la gent de Roquetes, la pinya que va haver, i que sempre quede memòria de la injustícia tan gran que estem vivint, però sobretot testimoni de la força de la gent de Roquetes. Una mica hi ha la idea com, una mica com l'au fènix, que surt de les brases i reneix, i sempre endavant, i deixa testimoni del que ha viscut, del que ha fet, per seguir endavant les noves generacions. Una mica és això, és una mica dir que la gent de Roquetes té aquesta força i que no hi ha ningú que ens aturi, com a tota Catalunya, i seguirem endavant. A veure, simbòlic, ja, clar, hi haurà homes, dones, hi ha figures masculines. El simbolisme que veureu ara és gent amb ales, una mica les ales com a símbol de volar, de sortir sempre, de tirar endavant, i que trepitgem de peus a terra, però que també som capaços d'entrar a altres universos per tal de no aturar-se mai, no? És la idea aquesta. Al mural d'Ignasi Blanc hi ha pintades aquestes tres persones amb ales com a símbol de sortir sempre endavant i la frase "tossudament alçats, lo poble de Roquetes i Ignasi Blanc". A l'acte també hi van participar altres artistes locals com Toni Térmens, Maria José Pinyol i Neus Llatge. Durant el matí també es van organitzar un seguit d'activitats festives, com pintar dibuixos per la pau i tornar a col·locar les etiquetes identificatives al parterre que va ser destrossat per la policia en la seva entrada al pavelló. A la jornada també es va reclamar la llibertat dels líders de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural i dels consellers empresonats amb cartells a les mans i amb crits de llibertat. L'alcalde de Roquetes, Paco Gas, va encetar l'acte fent un repàs cronològic de com es va arribar fins al dia de la celebració del referèndum. Molt bon dia a tothom, gràcies per la vostra assistència. Un acte més en tot aquest procés que duiem a terme per tal que algun dia Catalunya sigui un nou estat d'Europa. Com tothom sabeu, l'1 d'octubre es va dur a terme el referèndum d'autodeterminació, un referèndum que prèviament ja havia estat amenaçat a través de tota aquella gent que ho van convocar, de tota aquella gent com els alcaldes de la majoria de ciutats i pobles de Catalunya, que vam cedir els espais per tal de que tothom pogués votar. Un fet tan senzill com este, un fet tan democràtic com este, va intentar ser impedit pel govern de l'Estat espanyol i alguns dels partits polítics que en este actitud o en aquesta actitud repressiva li donen suport. Avui, en motiu dels fets que van passar aquí l'1 d'octubre i a través o mitjançant o a proposta d'una iniciativa particular de moltes persones d'aquí a Roquetes que aquella nit van passar la nit aquí per tal de protegir aquesta mesa electoral i també, no només aquí, sinó també a la Raval de Cristo, a través d'aquestes persones que durant tot aquell dia van abastir en beguda i menjar a la gent que aquí va estar defensant aquest col·legi electoral, defensant-ho de forma pacífica. Vull deixar-ho molt clar, en aquest cas la violència, els únics que han exercit la violència
ha estat l'Estat. En aquesta gent, a més del sacrifici que va representar aquell dia fins aquí, i a més d'aportar-nos beguda, aigua i distracció també, perquè no cal dir-ho, va ser un dia llarg, aquesta gent ha tingut la iniciativa, amb totes les aportacions que van anar recollint de gent que de forma desinteressada va voler col·laborar econòmicament, ho han recollit i ho han donat a l'Ajuntament per tal de que es pogués fer una placa, col·locar-la avui com ara farem, com ara descobrirem, col·locar-la aquí en aquesta façana, per tal de recordar els fets d'aquell dia. Per tal, no en ànim de venjança, però sí en ànim de conservar la memòria. Entenem que uns fets tan greus com aquests, en què des de l'Estat, amb tot el poder de l'Estat, i a través dels seus aparells repressius, van intentar impedir que la població de Roquetes pogués votar. I no ho van aconseguir. I no ho van aconseguir gràcies a totes i tots vosaltres que, i ho repeteixo perquè és així, de forma pacífica, ho vau impedir. Ho vau impedir segurament, parcialment, perquè ells van aconseguir endur-se dos urnes. Però les altres sis urnes que hi havia a Roquetes, entre aquí i la Raval de Cristó, no les van poder segrestar. Avui, a través d'aquella iniciativa, algunes persones de les quals estan aquí, descobrirem aquesta placa on se fa un relat més o menys com el que he explicat. Després ho podreu llegir. Però també en aquesta placa i a través de Roquetes Comunicació s'ha inserit un codi QR en aquest costat d'aquí, per tal de que tothom qui vulgui, amb el seu mòbil i la seva aplicació, posant-se davant d'este QR, pugui veure reproduïdes totes les imatges de l'acte repressiu que des del govern de l'Estat se van dur aquell dia aquí a la nostra ciutat. Per tant, aprofitem una vegada més les noves tecnologies per tal de que quede en la memòria de totes i tots aquell acte que des del govern de l'Estat, i diem-ho clar, amb el suport o promogut pel Partit Popular i amb el suport del PSOE i Ciudadanos, la ciutat de Roquetes va veure com, de forma totalment injusta i violenta, se va impedir aquesta votació. Aquesta placa reproduirà més o menys el que he explicat i, a més, el que dic del codi QR perquè poguéssiu veure tots i cada un de vosaltres a través del vostre mòbil les imatges d'aquell dia. Ja dic, unes imatges difícils de pair, que no ens han de crear odi cap a ningú, sinó només recordar uns fets per tal de que mai més se tornen a produir. L'exercici de la democràcia, el joc democràtic comporta això: anar a votar, poder votar i acceptar els resultats. Uns resultats que van ser molt majoritàriament favorables a l'opció que des del govern de la Generalitat de Catalunya i diferents partits polítics proposaven, molt majoritàries, però que no ens han respectat. Per tant, tenim un altre repte el proper dia 21 de desembre de ratificar aquell resultat, ratificar-lo i ampliar-lo si pot ser. Però tenim dos mesos per parlar d'aquest tema. Avui, a més de destapar aquesta placa i que quedi aquí per sempre, hem tingut també diferents col·laboracions. Una, que heu estat veient des de fa un ratet, la d'Ignasi Blanc, un ciutadà de Roquetes que avui també ha volgut aportar el seu gra d'arena fent allò que millor sap fer, dibuixar. Gràcies, Ignasi. Hi ha altres persones que volen aportar també els seus coneixements. També l'il·lustrador Toni Térmens, que avui no pot acompanyar-nos, però sí que també col·labora avui amb aquesta jornada. Col·labora juntament amb Maria José Pinyol, que també ha escrit un poema per a l'ocasió i que després us llegiran. No ho ha volgut fer ella, però està per aquí. Per tant, també un aplaudiment per a aquesta persona. Una sèrie d'imatges en terra per a la gent més menuda
al davant de la porta per la qual la Guàrdia Civil va entrar i ens va segrestar les urnes. I amb aquestes urnes, 631 vots de la gent de Roquetes que no ens van poder contaminar. També durant aquesta setmana hem reposat aquest parcarre que fruit o conseqüència de la càrrega de la Guàrdia Civil va quedar totalment destrossat. En este parterre hi ha unes plantes que el dia de l'arbre es van plantar i que diferents persones, la majoria menuts, van col·locar una etiqueta. Si algú d'aquelles persones avui està aquí i vol tornar a col·locar la seva etiqueta conforme va plantar aquella planta, avui les han canviat i n'hem posat unes altres, però també tenim etiquetes perquè puguen tornar a posar el seu nom i així recordar que malgrat la càrrega de la Guàrdia Civil, malgrat la destrucció que va suposar també per a uns espais públics, avui també els podem reposar i qui tenia el seu nom el pugui tornar a posar si així ho vol. Després també, i no m'he anat a oblidar, m'ho deixava per al final, però no ens podem oblidar, i aquí queda reflectit en tots els cartells que teniu vosaltres aquí davant, la gent que avui està a la presó per tal de que nosaltres aquell dia poguéssim votar. Avui hi ha una sèrie de persones, 19 dies ja fa que estan els companys de l'ANC i Òmnium Cultural a la presó, el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart. No els oblidem, faci 19 dies on faci els que faci. No els hem d'oblidar, dia a dia els hem de recordar i acompanyar-los fins al dia que tornen a estar entre nosaltres. I també recordar als membres del govern que ja també fa dos dies que estan empresonats després de sofrir un tracte vexatori per aquells aparells de l'Estat que diuen que ens han de protegir. Volem denunciar també el tracte que van rebre, els insults que van rebre i la forma amb la qual els van portar a la presó, de forma totalment vexatòria, de forma totalment injusta. No han estat tortures declarades, però el maltractament que van rebre ha estat evident. I en canvi, els jutges i fiscals que estan defensant aquest estat opressor no diuen res ni diran res d'aquest tracte. Per tant, l'únic que han d'esperar és la mobilització nostra. L'únic que aquests companys esperen és que siguem solidaris amb ells i amb les seves famílies. I per tant, crec que avui, aquí a Roquetes, podem dir que seguim al seu costat i que seguirem a estar al seu costat fins al dia que tornen a estar entre nosaltres. Ja per acabar, recordar que mentre continua aquesta situació seguirem mobilitzant-nos, seguirem mobilitzant-nos aquí davant l'Ajuntament o desplaçant-nos allà on calgui per reivindicar que s'alliberin els nostres companys i per reivindicar i exigir poder votar de forma lliure. Aquesta setmana hi haurà diferents activitats, una de les quals serà anar el dissabte que ve a la manifestació que es durà a terme a Barcelona. Hi haurà autocar o autocars en funció de les necessitats i de la gent que vulgui anar-hi. Per tant, qui vulgui, durant aquesta setmana pot passar per l'Ajuntament i apuntar-se i guardar-se una plaça per al dissabte anar a la manifestació que es durà a terme a Barcelona per exigir la llibertat d'aquestes 10 persones i per exigir també el retorn dels altres membres del govern que, com tots sabeu, han d'estar seguint exiliats a Brussel·les perquè si tornen els posarien a la presó igual que els seus companys. Com possiblement posen a la presó la setmana que ve
també als membres de la Mesa del Parlament, a la presidenta del Parlament de Catalunya, la segona institució més important del nostre país, també la setmana que ve s'arriesguen, aniran a Madrid, però s'arriesguen també a que els empresonen. Per tant, per totes aquestes persones es mereixen la nostra solidaritat i qui pugui el dissabte desplaçar-se a Barcelona per tal de poder manifestar-nos demanant això. Que estiguen lliures, que puguen votar i que les eleccions que des del mateix estat i de forma totalment il·legal, perquè l'estat no les podia convocar, les havia de convocar el poble de Catalunya. Però participarem, participarem per exigir la seva llibertat, per a que poguessin concórrer a unes eleccions en igualtat de condicions. Mentre aquests companys, mentre els membres del govern i totes aquestes persones estiguen a la presó o a l'exili, no tenim les mateixes condicions. Però malgrat no tindre les mateixes condicions, anirem a les eleccions i els hem de guanyar per una majoria aplastant, per a que sàpiguen que el poble de Catalunya no es rendirà. Ara ja us llegirem, us llegirà aquest poema que ha elaborat Maria José Pinyol i que després podran, minuts o grans, qui vulgui, anar dibuixant-lo. I agrapats omplirem els carrers i amb fe plena els farem nostres, de nou. I altra vegada apujarem la veu i la farem sentir allà on no la volen escoltar. I repetirem, repetirem, sense afonia, aquell mantra que ens ha fet dignes. Som gent de pau, i de pau serem, i amb seny farem. I ja lliures, ja farem aquesta terra, per la que altres van morir descalços. I lliurat el cos, ens quedarà el cor. I en agraïment a totes i tots vosaltres, anem a destapar la placa que em queda reflexat tot el que va passar aquell dia 1 d'octubre. Vulgueu, ja la podeu anar llegint i ara el company Ignasi continuarà amb el seu dibuix i continuarem amb les altres activitats que aquí al costat mateix es duran a terme. Visca Catalunya! I finalment, qui vulgui, també podrà aprofitar el petit piscolabis que hem preparat per l'ocasió. Gràcies a tots i a totes.